Hola a tothom, amigues i amics del canal Mir de Toast. Avui sou vingut amb un nou vídeo, un tipus de vídeo diferent al que he fet fins ara al canal. Fico aquest play amb aquest tràiler d'aquest videojoc. I amb aquests vídeos el que vull intentar és informar-vos de novetats que arribin dintre del món dels videojocs medievals, siguin RPG, siguin jocs d'estratègia, però no serà tant el dia a dia, la informació del dia a dia, sinó que vull intentar fer un vídeo cada mes on veuré les notícies que hi ha hagut, les polèmiques que ha pogut crear i informar-vos de aquestes polèmiques, aquests nous videojocs, les notícies que hi ha, què està passant, etc. I també una mica obrir-me i donar-vos el meu punt de vista, la meva opinió, i així obrir també els comentaris a que hi hagi debat o no, que tothom estigui d'acord, i això, anem avançant en aquestes coses que surten en el món dels videojocs, sigui estratègia, RPG, etc. medieval, i puguem compartir coses dins la comunitat que s'ha creat entorn al canal Mir de Toast. Aquest tipus de vídeos entra dintre d'una nova dinàmica que vull intentar amb el canal. Hi haurà un altre tipus també de vídeos que també intentaré que sigui cada mes i mig, que serà vídeos on explicaré els videojocs al qual he estat jugant jo, doncs això, durant l'últim mes i mig. Per exemple, ara que ja ha passat gener, no sé quan em donarà temps, però intentaré que sigui mitjans de febrer o potser finals de febrer, faré un vídeo on explicaré els videojocs als quals he estat jugant doncs aquest últim mes i mig, gener i meitat de febrer o fins a final de febrer. Com dic, aquests dos tipus de vídeos els intentaré fer un cop al mes, si pot ser, llavors hi haurà més aviat a finals o a principis del següent. Per tant, intentaré que hi hagi dos tipus de vídeos com aquest al mes, o, com dic, pot ser cada mes i mig, segons també les informacions, el temps que tingui, tot això. Com dic, aquest tipus de vídeos és una nova dinàmica, un nou contingut, noves proposicions que em ve de gust fer i compartir amb vosaltres. Per una part, perquè crec que el canal, que ja té 3 anys, de fet fa poquet va complir els 3 anys, amb un any 2025 molt bo, un 2024 també va ser molt bo, 2023 va ser l'inici i també jo estava molt content, però és veritat que ha anat pujant. I ara sí que fa uns quants mesos que veig que l'interès pel que faig o també estic veient que els vídeos de YouTube susciten menys interès que abans i potser està dintre d'aquesta dinàmica, doncs m'he dit que és l'oportunitat d'intentar noves coses. També haig de dir, i com sabeu jo sempre sóc sincer, crec que fer aquest tipus de vídeos demanarà menys temps i energia que d'altres tipus que estava intentant fer, sobretot a finals del 2024 i 2025, que van ser vídeos que van estar molt seguits, alguns, altres no, depèn, però és veritat que em demanen massa temps i massa energia i jo, malauradament, i pels que feu temps que seguiu el canal, no tinc. La veritat que no tinc i intento buscar la millor manera de crear coses noves, anar parlant en català en el món dels videojocs, sobretot en aquest món que controlo més jo, que intento controlar, no? De l'estratègia, RPG, entorn al món medieval. Doncs vull això, buscar aquests nous continguts i crec que, com dic, aquests dos tipus de vídeos, un de a quins videojocs estic jugant jo, o he jugat jo més aviat, o estic jugant perquè potser hi ha altres que continuaran, i aquests més informatius, però com he dit, no tant del dia a dia, sinó més de veure què ha passat i un cop que hi ha un temps que ha passat llavors parlar d'ells, doncs crec que pot estar bé i sobretot vull veure quin interès suscita entre els seguidors i les seguidores del canal, veure si també hi ha participació a través dels comentaris o a través de les xarxes socials, això, veure quin interès suscita, què passa amb aquest nou contingut. Això sí, no esperaré amb els primers vídeos a veure si funciona o no. Això ho faré durant aquest 2026, intentaré fer-ho i veurem si continua. En tot cas, serà un nou contingut que crec que pot ser interessant. I tot això no surt de res, La veritat que he d'agrair a Blue King, a aquest company que es dedica més al món dels jocs de lluita, no? Que ell sí que té aquests vídeos setmanals on dona la informació
va sorgir una mica una idea d'ell, així que t'ho agraeixo molt, Bluekin. Per cert, si no el seguiu-lo, encara que no us agradi els jocs de lluita, a mi no és que sigui el gènere tampoc que més m'agrada, però el segueixo, intento de vegades passar-me, veure els seus vídeos per només sostenir el contingut en català, a més ho fa amb passió i ho fa molt bé. Llavors va sorgir d'allò també d'una idea de potser sortir un canal en català d'informació del món dels videojocs. Això em va sorgir una mica una idea abans d'anar al Saga aquest any passat i durant el Saga, parlant amb gent allà. Cesc, hola, crec que et vaig parlar a tu d'això. I llavors sorgeix d'allà i també sorgeix de això, anar compartint en les xarxes socials. I per exemple, hi ha Joan, que el segueixo a Blue Sky, crec que ell em segueix a mi, que també crec que és un seguidor del canal. Si mires aquest vídeo et saludo. Va ficar un tuit, no sé com es diu ara en Blue Sky, un bluit, que a mi em va fer respondre. Ho intentaré buscar i en l'edició ho ficaré. M'agradaria tant que hi hagués un Kingdom Come Deliverance 2 en diferents èpoques medievals i en diferents jocs geogràfics. Crec que més aviat va respondre: m'agradaria tant que hi hagués un KCD2 en l'any 1000 en els comtats catalans, em faria molt feliç, no? I això m'està passant últimament. M'estic dient, m'agradaria tant tindre jocs RPG medievals igual que el KCD2, el Kingdom Come Deliverance 2, o sigui, que no millorin res, que no canviïn res, o sigui, que em fiquin aquest joc com existeix i em fiquin un en les croades, un en els comtats catalans l'any 1000, un amb les guerres de Pere el Gran i Constància de Sicília amb el Sanju. Seria tan feliç amb una història de tal, i jo crec que si em donessin un joc com aquest cada any, això seria molt feliç i jugaria sempre a això i ja està. I a més, això va coincidir amb aquesta polèmica que s'ha creat entorn a dos videojocs. Un d'ells és 1348 Ex Voto, el qual heu vist el tràiler. És un videojoc que sortirà el 12 de març del 2026. No és tant un RPG, no crec que sigui món obert, és més aviat un joc en tercera persona i, com diu aquí, d'acció-aventura. A mi em recorda més als jocs de A Plague Tale. Ara us mostraré, per qui no el coneixeu, que hi ha dos, hi ha Innocence, que és el primer, i Requiem, que és el segon. Jo crec que tindrà més a veure amb això. Quan veiem els diferents tipus d'imatges, això jo crec que serà un joc lineal en el que anirem avançant i no hi haurà potser sí que hi haurà un toc RPG, potser de millorar les teves armes i el personatge, però crec que quedarà molt en el nivell d'acció d'això, de com el A Plague Tale o com The Last of Us, que de fet no crec que sigui tant. Mireu, aquí hi ha un altre, de fet estic veient que hi ha un altre trailer, anem a ficar-lo també, ho fico en gran. Les imatges semblen molt boniques, la història sembla molt bonica, i com dic, no crec que sigui tant A Plague Tale a nivell de sigili, crec que serà més d'acció tipus com els de Star Wars, el Jedi Survivor o... A veure, que fico el vídeo un altre cop una mica més cap aquí, m'ha entrat un atac de tos i això no ho ficaré en l'edició. Vinga, fiquem-ho a partir d'aquí. Com deia, el Jedi Survivor, no? O aquests jocs d'acció com els Assassin's Creed, que, bueno, aquests són més món obert, però crec que serà més així que més de sigili. Però imatges que veig em recorda a Plague Tale, no? Veurem el sigili, quina importància, però no veig tant. Crec que anirà més a l'acció de batalla. La història és molt bonica. La història és, com veieu, és un cavaller dona, lesbiana, es veu, i res, ens trobem en una Itàlia medieval en el segle XIV, m'imagino, a més és el 1348, o sigui que m'imagino que hi haurà, bueno, de fet, la pesta ja ha passat per allà, o sigui que serà un món devastat per la pesta, imagino, i, bueno, ha creat molta polèmica per això de, bueno, una dona cavaller, 1348, que no és molt real i totes aquestes coses que ja sabeu que els incels i els maga i tot això tant li agrada donar per sac, en realitat, li agrada donar per sac. I jo me dic, ostres, a millor no és el que vull, perquè no és això un Kingdom Come Deliverance 2 amb el seu costat RPG superrealístic, exacte, però quan veiem les batalles, quan veiem les imatges, quan veiem la història, dic, és que seria tan alegre tenint un joc així a l'any. I de fet, Skyrim, en el seu dia, va obrir una porta a aquests mons fantàstics o medievals, no? Amb un RPG on
et deixaven allà i tu anaves avançant, no? I feies missions i tal. Van trigar molts anys fins que va arribar el primer Kingdom Come Deliverance, que ja va assentar un tipus de RPG medieval que, com dic, si jo tingués un a l'any o vinga cada 2 anys, jo és que seria molt feliç. I crec que el Kingdom Come Deliverance, el primer, va obrir la porta, i el segon molt més, a que no hi hagi aquesta por a representar el món medieval a través de videojocs i amb proposicions molt diferents, sigui d'acció tercera persona, sigui RPG en primera persona o tercera persona, món obert, món lineal, etc. I la veritat que per a aquelles persones com jo que ens agrada el món medieval, que ens agrada jugar als videojocs, que ens agrada provar diferents estils, és molt d'agrair. La veritat que és molt d'agrair, i jo aquest joc ja el tinc en la meva llista de desitjos. I a més, 1348 Exvoto està desenvolupada i editada per una desenvolupadora indie i una editora indie. De fet, l'editora és The Art Villagers, és una editora francesa. No la conec molt bé, la veritat. No té grans pressupostos, no conec el pressupost d'Exvoto, no crec que sigui un doble A ni tan sols. De fet, només sortirà per la PlayStation i Steam a un preu de 25 euros, si no m'equivoco, o sigui que no serà un preu altíssim. De fet, la seva sortida és el 12 de març del 2026, queda molt poquet. No sé si el compraré de seguida perquè tinc altres jocs i això, però la veritat que per 25 euros i un joc com el que pinten, s'ha de veure també la durada que té i tot això, crec que paga la pena i s'ha d'agrair. Setleo és una desenvolupadora nova, italiana, però que està basada en Itàlia, però amb desenvolupadors internacionals, i es veu que veterans, no sé, no són nous, són uns 15, per tant ja és bastanta gent, de fet. Però per fer un joc així i tot això tampoc és gaire gent, sobretot si ho han fet tot ells, que allí ja entrem amb les polèmiques de Clair Obscur, Expedition 33, si els 30 que estaven ho han fet tot ells, ja saben que no, que hi havia un grup de sud-coreans, uns 8 o 10, que van fer tot el que tenia a veure amb els combats, de fet, que era una part molt important del videojoc, això es va saber. De fet, Expedition 33 també té un pressupost molt més elevat. I res, com deia, aquest videojoc ha creat molta polèmica perquè ja arriben els incels i els maga, però de fet el tema és que aquest videojoc va sortir una mica a la llum, es va anunciar abans però va sortir a la llum després de que hi hagués tota una polèmica amb un altre videojoc que us mostro ara. És el videojoc King's Path, que té un trailer aquí, us ho mostro també perquè veieu una mica l'estil, i aquest sí que és més paregut al Kingdom Come Deliverance 2. Un videojoc en món obert, de fantasia, diuen que està inspirat en el Sacre Imperi Romà. No sé si diuen en quin any exactament, però ja veiem que per les armadures i tot això és més cap a segles XIV-XV, i fins i tot més tard, fins i tot diria que ens aniríem, perquè ara estic veient armadures que crec que són més del segle XVI-XVII. Però bueno, això jo no soc tan un expert, els que entenguen millor ho poden dir. I aquest videojoc és un món obert fantàstic perquè hi ha dragons, hi ha d'altres animals. M'imagino que està també, veieu, de fet ara veiem aquí un dragó, està ambientat en el Sacre Imperi Romà, però també una mica una ambientació un poc Game of Thrones, no? I res, ara aquí veiem també imatges d'altres dragons, crec que hi ha altres animals, veieu aquí hi ha un cargol bastant gran. Aquí també veiem llops bastant grans. Aquest videojoc, que com veieu és també indie, de fet és quasi un sol desenvolupador, de fet veieu que l'editora i el desenvolupador són una persona, aquí també hi ha una altra persona. Hi va haver una polèmica a finals de gener, crec que va ser, o sigui no fa molt, farà potser 3 setmanes, Clar, va donar molt a parlar, i com deia, just quan hi havia tota aquesta polèmica arriba l'anunci o es comença a parlar també de 1348 Exvoto, i clar, aquí ja es barregen moltes coses, no? Quina és la polèmica entorn a aquest videojoc? Van ensenyar en les xarxes socials, si ho trobo en l'edició del vídeo ho ficaré, una imatge dient que el teu cavaller, que
crec que no ho he acabat d'explicar, com dic, de fet aquí ho diu, és un RPG mono verd, i aquí, de fet, no sé ni tan sols si hi haurà història, el que tu seràs és un cavaller que aniràs millorant en les teves batalles, sigui a través de combatre animals, combatre altres cavallers, entrenaments, m'imagino que hi haurà justes, una mica de tot, o sigui, com diu aquí, és el camí del cavaller, no? Tu hauràs d'anar fent el teu cavaller, i per això dic que és molt més semblant al Crusader Kings 2, perquè ara heu vist aquí en el... estem veient un altre cop el trailer, la manera de lluitar, la manera d'utilitzar l'espasa, les armes, etc. és molt més realístic, agafa aquesta toc realístic del KS2. De fet, una polèmica que va haver abans fins i tot era que els acusaven de plagi perquè era molt semblant al KS2, no? I clar, ells van dir que han fet el KS2. Era la seva inspiració. Molts dels jocs que tenim avui en dia s'inspiren de coses, i aquí no inventaran res nou, aportaran cosetes noves, m'imagino, però no inventaran res nou. I clar, dintre de tota aquesta realitat arriba la polèmica, i aquesta polèmica és que van ensenyar a les xarxes socials una imatge que semblava que estava feta en IA d'una dona, i es deia que el cavaller, dintre del camí del cavaller, es podria fer romanços, no? I intentar enamorar una dona. De fet, això és una altra cosa que a mi no em quadra molt, és que tu jugues com Alric, un jove desgraciat, o sigui, un jove noble que cau en desgràcia. I això em dic, ostres, en el camí del cavaller, perquè en Kingdom Come Deliverance 2 i en l'1 ja va haver polèmica, però bueno, tot allò hi ha una història, d'acord? Hi ha la història i bueno, pots entendre que llavors tu hagis de jugar amb Henry i tot això. Però clar, que en un joc que és el camí del cavaller, que no et deixen crear un personatge, potser perquè també hi ha una història, però pel que expliquen aquí és més una progressió del teu camí de cavaller, que no es deixen crear un personatge, que no puguis ser dona i tot això, crea una mica de mal gust. I què passa? Que quan van ensenyar aquesta imatge, sembla que hi ha d'una dona a la que podies intentar lligar-te, o sigui, amb romanços, tipus cavalleresc, algú va preguntar, òbviament, si no es podia també fer amb homes. I clar, la resposta va ser, intentaré trobar-la i en l'edició del vídeo ficar-la, nosaltres no seguim agendes de ningú, o agendes de futur, o alguna cosa així, ja ho trobaré. Clar, això va ser una resposta molt maga, molt incel, molt en contra de l'agenda 2030, saps? En contra del wokisme i tot això. Va ser una resposta tipus això i tothom ho va veure. De fet, hi ha una espècie de demo d'aquell videojoc, us ho ensenyo. Tenim aquesta demo que és The King's Path, de Tournament. De fet, hi ha també un tràiler o unes imatges. Veieu que és, la veritat, que molt bonic, i ho fico en gran. Per cert, jo l'he jugat, està bé, dura 2 o 3 horetes, lluites una miqueta en aquest terreny que vosaltres veieu i ja està esperant agafant la mà. I la veritat que està molt bé, està maco. Clar, llavors, aquesta demo, de fet he de sortir, de cop veieu que estava molt positiu, de cop aquest últims mes està en negatiu. I què va passar si mirem la gràfica dels últims mesos, no? Clar, té molts negatius perquè va haver aquesta resposta de nosaltres no seguim agendes futures o alguna cosa així, ja ho trobaré, intentaré trobar-lo i ficar-lo a l'edició. I clar, també va tindre l'efecte contrari de tots els incels, tots els magas donant vots positius, no? I és això el que ha passat. Llavors, dit tot això, jo aquest videojoc el tenia en la llista de 6 chats, igual que 1348 Exoboto. Els tenia tots els dos perquè a finals de l'any passat i durant aquest hivern, pensant en el que he compartit abans, no? En, ostres, com m'agradaria tenir jocs de Kingdom Come Deliverance 2, un cada any, cada 2 anys, per jugar-los, i jo seria feliç, i ja només jugaria això i el Crusader Kings 3 i s'ha acabat. I clar, i de cop vas mirant notícies i tal, perquè intento fer seguiment, i t'arriba això i dius, ostres, que guapo, no? Doncs, clar, aquest videojoc no me'l compraré i em direu, però has jugat al Kingdom Come Deliverance 1 i al 2, no? I ja també va sorgir aquesta polèmica i tal. Sí, és veritat, però veus que entre l'1 i el 2 ja hi ha hagut una millora, tot i que hi ha coses encara que reixinen, que uns dels directors se'l va deixar una miqueta de costat per intentar sortir d'aquesta polèmica. Teniu raó, sí, sempre, com a tot en la vida,
tu tens la teva ideologia, intentes seguir el teu camí, no? De forma de viure i tot això, després tens les teves contradiccions. No, i no és hipòcrit, sinó són contradiccions de que, bueno, pues és que també el món és així, a ti t'agrada jugar. Aquest quan surti me'l compraré o no me'l compraré, tot dependrà de com evolucioni, no? El seu punt de vista, però clar, quan utilitzen una comunicació tant d'incel, tant de maga, tant de anti-woke, tot això, dius, ostres, fa molta pudor. I no sé, i no em ve de gust provar coses que entren dintre de tot això. No sé, ja em direu vosaltres què penseu, però a mi em costaria molt jugar. Per una altra banda, el 1348 ex voto sí que em ve de gust. Em ve de gust perquè sembla que té una història interessant, sembla que té una història original, les imatges són molt boniques, això imagino que el gameplay és preciós, no és molt car, és un estudi indie, 25 euros si es confirma, 25 euros, no és car la veritat per un joc avui en dia, i la veritat que s'ha d'agrair moltíssim a la indústria d'indie perquè que estan donant un cop d'espasa, mai millor dit, a la indústria, no, de dir, ostres, estem arribant aquí i estem proposant preus i coses que es pot fer d'una altra manera, no? I clar, aquí veus un missatge cuidat, veus un que li agraden, no? En l'altre també veus que li agraden el món medieval. Però, clar, tota aquesta... I tot s'ha de dir, no? A mi sóc una persona que m'agrada el món medieval i molts cops no vaig a fires medievals o a demostracions i coses així perquè hi ha molt fatxa. Malauradament hi ha molt fatxa, hi ha molt ultradretà, tipus incel i coses així, de romantització de la mitjana des d'un punt de vista dels nacionalismes dels estats-nació dels segles XIX i XX. I clar, això a mi moltes vegades em tira enrere. I clar, lo del King's Path, que tinguin aquest missatge tan incel i aquesta també manera de fer tan incel, no, amb aquesta comunicació, no m'atreu. I per altra banda, doncs una història així, amb una comunicació ben curada, amb una manera de fer indie, preus baixos, desenvolupadores petites, clar, em ve molt més de gust, no sé, ja em direu el que penseu vosaltres. I com he parlat una miqueta de A Plague Tale, com dic, hi ha dos, hi ha l'Innocence i el Requiem, us volia ensenyar només una miqueta, no? De fet podríem ficar també el tràiler una miqueta. Jo aquest joc el vaig jugar ja fa temps, crec que seria el 2020-21, potser, sí, 2021, en PlayStation, quan vaig una època que vaig estar una mica jugant a la PlayStation, i la veritat que em va sorprendre molt i em va agradar moltíssim, tant la història, el tipus de joc, així més sigili, no? A més, tot això de la pesta negra, la veritat que està molt bé. I l'any passat vaig estar provant el segon, el Requiem, i que sembla que és definitiu perquè la història també s'acaba i la veritat que és d'agrair, no? Perquè sí que és veritat que al final del primer veies que la història estava oberta, tot i que podia ser un final també. Hi havia continuació i a més amb l'èxit que va tindre a Sobo Studio amb el joc es mereixia una segona part. I aquesta segona part la vaig jugar fa poquet, en el 2025, no vaig parlar gaire, crec que vaig fer uns quants pluits, uns quants tweets. No recordo que... no vaig fer cap vídeo, això segur. No recordo si vaig fer un article a la comunitat del canal, crec que tampoc, perquè em va agradar, seguia l'aposta, seguia la manera de fer amb aquest sigili, amb unes armes més o menys iguals i amb algunes millores. La veritat que el videojoc no aportava quasi res nou, només un seguiment de la història. I de vegades jo ho dic, i de fet, uns dels grans èxits de Kingdom Come Deliverance 2 és que proposaven el mateix que en el primer, només que milloraven el que havien de millorar i ja està. I és que a vegades dic, no s'ha d'inventar tot el temps tot. El que s'ha d'aportar, des del meu punt de vista, són històries amb pes, jocs que es puguin jugar i ja està, millora les teves cosetes que es puguis millorar, amb una miqueta més de personatges millor treballats i tal, i ja està, és que no demanem res. I per mi, Requiem, A Plague Tale Requiem, portava això, la continuació de la història, millorant algunes cosetes que s'havien de millorar i aportant algunes cosetes noves que s'havien d'aportar. I ja està, i així acaba una història molt bonica. No em va agradar tant com el primer perquè abusaven molt de la cinemàtica i
i això tallava massa el joc, no? el moment de jugar. I també dona la sensació com que en moments que la partida podia continuar, doncs sembla com si es volguessin estalviar un passatge ficant una cinemàtica per acabar. No? Tu començaves a jugar i en comptes d'acabar, cinemàtica. I a mi això em va tallar molt el joc i no em va agradar tant. A més també que faltava com un gran boss. No, el final no hi ha com un gran boss, no? Com va haver en el final del primer. I també com que els bossos, o sigui els petits així que hi havia, no era tan difícil i era molt intuitiu i era massa més intens fins i tot que en el primer, no sé, em va agradar molt més, la veritat. No sé què penseu, són videojocs antics, però m'ha recordat tot això també, no? De com històries, i bueno, també podíem parlar de com s'han anat introduint els personatges femenins en els videojocs, sempre com una espècie de cuidadores o com d'imitació d'adults homes i tot això, no? Com pot ser Last of Us o Expedition 33, i això seria un altre tema a parlar i una altra polèmica, però m'ha recordat i també no com una història molt ben cuidada, que a més ha agradat moltíssim, que s'ha tratat de woke també i pels incels, però que a mi em va agradar bastant la història, el videojoc, el primer molt més que el segon, i ho volia compartir i veure què penseu vosaltres. Canviant de tema, us vull parlar del Civilization 7 perquè fa poquet, no sé exactament quan veureu aquest vídeo, però haurà passat una setmana o 10 dies, ha sortit el 1.3.2 que millora cosetes de la versió que us vaig estar explicant en un vídeo, però també aporta coses noves com és el retum de Gilgamesh, un tipus de personatge nou amb els seus atributs, la seva habilitat i totes aquestes coses, i això, cosetes que milloren el videojoc, amb millores a la interfície perquè sigui més fàcil jugar. Per exemple, aquí el tema també de felicitat i tot això, d'on construir els jocs, de veure millor on estan també les meravelles naturals, i bueno, després totes les millores típiques que han anat arribant de la interfície, economia militar, també dels líders i de les civilitzacions, no? Tot una millora. I bueno, la veritat que està molt bé, es va millorar en el videojoc, no l'he provat, no he provat Gilgamesh i no crec que jugui perquè ara mateix no tinc aquest temps. Però sobretot el que us volia parlar del Civilization 7 és que a finals d'any ja ho van estar avançant, que estaven treballant en noves coses. Tenim aquí la notícia, aquí que l'1.3.2 arribaria aviat. Aquesta notícia és també d'ara, o sigui, de fet, aquí anunciaven que arribava aviat i al dia següent, perquè això és el 3 de febrer, si no recordo malament, sí, el dia següent va sortir, o sigui, també, bueno, comunicacions, no? I en aquesta altra notícia, que era del dia abans, o sigui, dilluns i dimarts, ens parlaven que ja ens van parlar a finals d'any, si és veritat, no li vaig donar molta importància, de que volien fer la versió 2.0, no sé si serà la 2.0 o la 1.4, però no sé com aniran avançant, però realment ja he estat veient youtubers en YouTube i coses així, i en els fòrums ja es parla més de 2.0 que 1.4, perquè seria un canvi molt radical al videojoc, anant una mica cap a els antics, el 6 i el 5. I és un canvi radical en les civilitzacions, en les victòries i la manera de jugar. Us ho explico ràpidament i després parlo del que més m'interessa de tot això. Ens parlen això d'una introducció com un test del temps, no? De fet, la millora seria un test del temps. I és perquè volen testejar la capacitat de com es juga durant les eres i com es va fent partides fins i tot més ràpides, perquè s'introdueixen, com ho diuen aquí, hi haurà partides que fins i tot les podries arribar a guanyar en la segona era. Està la de l'antiguitat, està la de l'exploració i està la moderna, o sigui, en l'exploració podries arribar a guanyar la teva partida. Un dels canvis importants és que tu juguis la teva civilització durant tots els anys. Això realment, en com avui en dia és el Civilization 7, em sembla quasi impossible, perquè com d'interessant serà jugar amb la civilització romana fins al final. Perquè abans, en el Civilization d'abans, clar, tenies un líder que estava unit a una civilització i tot tenia un sentit, no? I anaves del principi al final, però perquè hi havia aquesta unió, hi havia aquest sentit. Ara, en el Civilization 7, els líders i les civilitzacions estan per separat. Per tant, el líder sí que t'acompanya durant tot el temps, però la civilització no. Llavors, com serà interessant
tindre les civilitzacions del principi o de l'exploració i arribar a l'edat moderna, quins interès tindran, sobretot perquè no estan preparats per jugar en aquella edat. Bueno, ens diuen que faran els canvis, que clar, ficaran com tenen els seus hàndicaps, li ficaran unes millores, i això, em sembla interessant, sobretot perquè hi havia molta gent que es queixava, no, d'això i tal, però no sé, jo no ho trobo tan malament, la veritat. Canvis en les victòries ja no es faran com ara amb un progrés, sinó que hi haurà com uns objectius, però aconseguir des del principi, perquè amb el canvi de les 3 eres, ara cada victòria, sigués militar, cultural, econòmica o científica, en cada era tenies uns objectius i anaves a buscar això per intentar aconseguir els punts d'heritatge i aconseguir aquestes victòries, aconseguir punts, i al final, bueno, guanyaves amb una victòria, un tipus de victòria, i també podies guanyar amb els punts d'heritatge i de més, no? Hi havia una victòria que era uns objectius, però també podies intentar guanyar com els punts d'heritatge, no? Hi havia com moltes diferents tipus de victòria. Aquí ho canvien, aquí des del principi et donen uns objectius a aconseguir. És per això que fins i tot pots arribar a tindre victòries en l'era de l'exploració. Per exemple, el científic, que és el que està mirant jo una miqueta, amb les notícies que han arribat, és tu, per arribar a la victòria científica, no has d'esperar, diguem, al final, a l'última era, sinó que des de ja la primera era hi ha objectius que has d'anar omplint per aconseguir aquesta victòria. Però clar, a mi això, tal com està construït el videojoc, on tu vas jugant com diferents civilitzacions i vas escollint les civilitzacions segons els objectius d'aquella era per aconseguir les 3 millores, i pots intentar en una era una cosa més militar, en una altra una cosa més cultural, en una altra científica. Clar, si ara el que busques tu és una victòria científica i has de començar des del principi a omplir uns objectius per tenir unes puntuacions i al final guanyar, això vol dir que o guardes la mateixa civilització científica o intentes sempre tenir aquestes civilitzacions. També es canvia molt els requeriments d'això dels heritatges, bueno, etc. No entro en... De fet, ho tenim aquí, no? El canvi dels heritatges i els triomfos, no? Ara no seran com punts d'heritatge que aconsegueixes per anar millorant la teva partida segons avances, sinó que hi haurà com uns triomfos, hi haurà com uns mini objectius també a aconseguir per anar aconseguint aquests triomfos, i això t'aportaran beneficis a la teva partida, a la teva civilització o personatge, per anar avançant. A veure, jo entenc el canvi. Jo ja vaig fer un vídeo, que va ser el vídeo de presentació, en el que deia Civilization ha mort, visca la Civilization, no? Com el rei ha mort, visca el rei, no? I clar, jo vaig intentar veure, no, dient que Civilization 7 el que va intentar era aportar nous jugadors amb les noves maneres de fer d'avui en dia, les noves maneres de jugar i tot això. Què passa? Que va perdre els antics i de nous jugadors no aconseguim molts. I de fet ara el videojoc es troba que se juga molt menys que el 6 i fins i tot que el 5, crec. Per tant, introduir aquests canvis per un costat ho entenc, però per un altre costat és el que vull anar a dir. I és que quan tu ja li has dedicat hores, perquè jo al Civilization 7, com he dit, a mi m'agrada. O sigui, m'agrada perquè m'està aportant un joc d'estratègia de 4x amb partides molt ràpides i que no s'ha de pensar molt. I és que de vegades, ho sento dir-ho així, però és que hi ha jocs que necessites molt de pensar i molta energia per jugar. Kingdom Come Deliverance 2 es necessita energia per jugar. No, si estàs cansat no juguis perquè no ho gaudiràs. Crusade Kings 3 ja es necessita també, però ja també va baixar aquesta energia respecte al 2, no? El 2 havies d'estar molt atent a coses, aquí més o menys t'ho van dient, i si oblides una cosa tampoc és tan problemàtic. Clar, Civilization 7 no tenia res a veure amb el 6 i sobretot amb el 5, no? Que havies d'estar molt atent, l'estratègia, tal. Aquí jo crec que hi ha estratègies, en el 7 hi ha aquestes estratègies a emetre, a utilitzar, però és més fàcil i les partides són ràpides, els inicis són molt ràpids, la veritat que l'antiga és molt ràpida. És veritat que l'edat moderna és com una contrarrellotge, no? Es podria intentar millorar això, però aquests canvis tan profuns en una base d'un joc, clar, a mi no sé com s'ho faran i sobretot no sé si funcionarà. I clar, si hi ha un joc que no està agradant, li fiques això i a més tampoc funciona, l'estàs cagant totalment, I a mi em sap greu també perquè, com dic, és un joc al que jo li he degut ficar ja unes 150 hores, unes quantes partides, l'he estat jugant, l'he estat provant, el 2025 l'he provat molt, ja em va cansar i ho vaig deixar, vaig intentar-ho amb l'1.3
i aquestes noves coses, sobretot en tema de guerra naval, i crec que ho van fer molt bé, la veritat, aportava cosetes noves, però és veritat que ja no li dedico el temps que li he dedicat al 2025, sobretot quan va sortir els primers mesos. I aquest canvi se'n faran jugar? Doncs no ho sé, i això em porta a intentar compartir amb vosaltres aquest cansanci que tinc jo cada cop més de començar a jugar a jocs i que te'l vagin canviant cada cert temps. Que estàs aprenent i t'ho canvien, que estàs aprenent i t'ho canvien. I clar, jo que el Civilization 7, doncs ja m'ho he après, sé com és, el jugo, me faig una partida quan ves de gust, a vegades no, de vegades ho penso, dic, ostres, em faré una partida i sé que en unes 15 horetes em puc fer una partida, que és 2 setmanes. I de vegades et ve de gust això, no? Una cosa més ràpida, quan tens... I clar, i ara que m'ho canvien tot tan profundament, és aprendre de nou a jugar a aquest videojoc. I a mi, sincerament, no em ve de gust. M'imagino que és en el moment de la meva vida, no sé vosaltres, és una altra de les preguntes que us faig perquè compartiu en els comentaris, si us vindria de gust, si l'espereu amb ànsia, amb ganes, aquest canvis, no? Perquè és veritat que s'anirien una mica cap al 6 i el 5 i no anirien cap a aquest jugador de Civilization clàssic, no? I potser que atreu, vist que no han aconseguit atreure jugadors nous, a veure si poden arribar a treure de nou al jugadora clàssic de Civilization 7, no? Dels 4X. Però clar, a mi és, ostres, ara em fareu aprendre de nou de zero un videojoc. I això em porta a l'últim apartat del vídeo, que encara no tinc títol, m'ho pensaré quan faci l'edició, però seria com, no sé, ajudeu-me també en el títol d'aquest tipus de vídeos, perquè la veritat que no ho sé, ja veuré com ho dic, no? Però anem a l'últim apartat d'aquests vídeos d'informació sobre videojocs o parlar sobre videojocs, no? Que és el tema dels accessos anticipats, el temps que tens per jugar i com a mi m'està costant cada cop més seguir aquest tipus de videojocs. I per fer això obro una pantalla amb les notícies del fòrum de l'Europa Universalis 5 amb la informació d'aquest dimarts d'aquesta setmana, perquè jo aquest vídeo l'estic fent la mateixa setmana que el dimarts 3 de febrer, tot i que vosaltres potser ho veureu la setmana que ve o fins i tot dintre de setmanes, quan tingui temps d'editar, amb aquesta versió 1.1 que tothom estava esperant amb ganes, sobretot que la 1.0.10, que era l'última d'aquestes versions que van estar sortint des de la sortida del novembre, durant novembre-desembre, així de continu tal, i que va ser també molt cansat. I jo crec que d'aquí em ve molt aquesta fatiga ja d'aprendre a jugar un videojoc i que te'l canvien i que te'l canvien. Llavors molta gent ho està esperant i, sorpresa, ho anunciaven per principis de febrer, va sortir principis de febrer, però en beta oberta. A mi, i jo ja ho vaig dir, no? De fet vaig comentar que amb la sortida de l'1.0.10 provaria de nou i faria de nou vídeos. Com veieu no ho he fet, perquè doncs és una versió que no, a mi no em va venir de gust provar. Vaig provar una mica, vaig veure que era un follon, vaig veure vídeos a YouTube per veure què deia la gent, veia que era un follon, dic, és que no tinc temps, és que prefereixo ja dedicar-li temps a d'altres jocs. I d'aquí també el que he comentat al principi del vídeo, d'aquí a fer vídeos sobre quins videojocs estic jugant, no?, en cada moment. Clar, dic, espero la 1.1. Quan surti la 1.1, jugo Noruega de nou per provar, per aprendre a jugar de nou amb tots els canvis que hi ha hagut, que hi ha moltíssims i tal, i després a veure si ja provo amb la Corona Aragó, la partida que tinc ganes de fer amb la Corona Aragó, i editar-la i fer vídeos amb ella, i potser fins i tot fer vídeos d'història i de més. Doncs, bueno, sorpresa, surt en beta oberta, i amb això ja ha arribat un punt que m'he dit par. Per què? Perquè, com dic, em ve de gust jugar, i no em ve de gust estar aprenent com es juga a un videojoc cada 2x3. D'Europa Universalis 5 no us parlaré gaire més, us podria parlar de quin és nou contingut hi ha. Van dir que millorarien la comunicació, s'ha millorat una mica, però és que els diaris, com veieu, són un follon. O en el fòrum les notícies són un follon, hi ha massa informació, no arribes a veure què ha canviat, què no ha canviat. Cada cop que equilibren una cosa es desequilibren 50 més. Per tant, faré un vídeo, perquè és un videojoc que vull continuar a informar i vull continuar a dir què està passant. Quan surti la 1.1 oberta ja per a tothom, la jugaré, com dic, i intentaré fer vídeos.
començaré de nou a fer vídeos potser amb Noruega, no? Per dir, ostres, això ha canviat, no? Els vídeos tutorials que he fet, que us invito a veure-us, si voleu jugar, us ajudaran, però hi ha canvis en el control, hi ha canvis en l'economia i tot això, llavors faré de nou vídeos. És per això que també en el seu dia vaig dir, paro de fer vídeos tutorials. De fet, d'economia ara penso que no vaig sortir cap al final. Dic, paro de fer vídeos tutorials perquè no serveix de res, perquè ho estan canviant tot. I com dic, d'Europa Universalis 5 i aquesta sortida parlaré. Jo imagino que parlaré ja quan surti oberta per a tothom la 1.1. La 1.2 ja estan treballant i sortirà quan surti primer DLC. Ja es va endarrerir, segurament no arribi fins a l'estiu, perquè veient com estan avançant les coses, no vull donar dates, però hauria de sortir al primer trimestre, ja es va endarrerir al segon trimestre, no m'estranya que s'endarrerís al tercer, fins i tot al quart, perquè ja vaig comentar en el seu dia que aquest videojoc tothom l'esperava el 2026, el van avançar a finals del 2025 i de fet ara estem veient que si hagués sortit el 2027 potser hagués estat millor. Però com dic, d'Europa Universalis no vull parlar, si entro aquí és per parlar dels accessos oberts i de que l'Europa Universalis 5 per mi és un accés obert i de les open obertes i de les betas obertes i totes aquestes coses. I sobretot us vull compartir i sapigueu si a vosaltres també us passa el mateix i ja esteu cansats de la fatiga que em crea anar aprenent videojocs i que després t'ho canvien tot. Un dia, de fet aquest hivern que he estat pensant molt, m'he adonat que estava seguint videojocs, no? On no estaven acabats, estava sobretot seguint el Manor Lords fent vídeos, també perquè veia que hi ha un interès de la vostra part, dels seguidors i seguidores que seguiu el canal, però també estava seguint accessos oberts com el Northland, d'altres que no els jugo, de fet Northland el vaig provant, però hi ha d'altres que no els jugo però estic allí, estic esperant, també accessos oberts d'altres videojocs que vaig veient com avancen per veure com pot anar. Ja us parlaré un dia de l'editora Hodad Horse, perquè em sembla que és una editora molt bona, però que entenc la seva política dels accessos oberts perquè es permet financiar i continuar els videojocs, però s'abusa una miqueta. Clar, ara estava també seguint l'Europa Universalis 5, no? Que com dic per mi no és un joc acabat, és un accés obert i això em fa molta més ràbia, perquè si et diuen és un accés obert, ok, ho acceptes, tu pots comprar el videojoc per sostenir-los, no sostenir-los, després pots jugar o no jugar i ja està. Després hi ha accessos oberts com el Project Zomboid, que tothom sap que serà un accés obert ja per tota la vida, aquest joc l'aniran millorant. Jo ara estic veient a veure si ja acaben definitivament un build 42 definitiu per poder tornar a jugar. Per el mateix, perquè l'estava seguint, al final dic, mira, espera que surti el definitiu build 42 i ja està. Quan estigui el definitiu i comencen amb el 43, tu jugues al 42 i ja està. Jo he decidit així perquè és que si no, no arribes. I volia saber la vostra opinió. A vosaltres també us passa el mateix, de que us fatiga d'aprendre tot el temps a jugar de nou i tot això, no? I el que he decidit al final és, com dic, vull jugar a d'altres jocs, a jocs que ja estiguin acabats. Que el Crusader Kings 3 em direu, ostres, és el mateix, cada cop que surti un DLC i totes aquestes coses noves que van afegint o canvis, has d'aprendre a jugar. Però el tema és que el Crusader Kings 3 jo crec que el tinc tan interioritzat i sé que de fet el videojoc ja la base és d'una forma i et poden introduir cosetes, però serà molt fàcil d'introduir en la teva ment i continuar jugant i ja està. Sobretot perquè a més és un videojoc que jo li dedico ja moltes hores, crec que estic a prop de les 1000 hores i per tant crec que és això, el tinc molt interioritzat. Però clar, també és perquè m'he dit, el Crusader Kings 3 és el meu videojoc, o sigui, és el que més m'agrada, és el que més gaudeixo, és que m'ho passo molt bé i ho puc acceptar. Però clar, ara introduir-te una Europa Universalis 5 que, com dic, no és un joc acabat, és un accés obert. Més els altres que seguia, m'he dit, para. I he decidit que l'Europa Universalis 5, el Manor Lords i l'altre seguiment que feia d'altres videojocs, doncs ja no els segueixo. I espero, per exemple, també penso en el Wyrthwood, que és un videojoc que a mi m'agrada moltíssim i malauradament no està tenint molt èxit i se li hauria de donar una possibilitat, però també l'estan acabant, perquè estan afegint cosetes. Que està molt bé, que vagin afegint, però clar, dius un moment, hòstia, però pareu, perquè a mi ja m'agradaria començar i acabar el videojoc amb tot, inclòs, no? Me dic, bueno, pues espero un any o dos que introdueixen tot i quan passin a un altre projecte ja el podré jugar i amb tot inclòs i amb els errors corregits i demés i ja l'acabaràs. I és el que he decidit. He decidit que a partir d'ara vull jugar i ficar la meva energia a videojocs. Això ja ho explicaré millor en el vídeo de quins videojocs he estat jugant, imagino que durant el mes de gener segur i durant mig o quasi tot el mes de febrer.
Per exemple, ja us dic, no el Kingdom Come Deliverance 2, he dit, vinga, quan va sortir l'any passat vas estar provant-lo i tot això no vas poder perquè hi havia altres coses. Aquest hivern el jugues i l'estic jugant i encara estic, que em queden jo crec unes 50 hores de joc perquè és impressionant. Això ja us parlaré en l'altre vídeo. I he decidit això, no? I he decidit que li dedicarà molt més temps i també, potser ho heu comprovat en les xarxes socials, li estic dedicant molt més temps a fer fils, a informar-vos i demés, perquè no arribo. Perquè no arribo, me fatiga, me dono compte que em treu temps a jugar i em treu temps a fer vídeos com aquest o vídeos del Crusader Kings 3 o altres coses, que em ve molt més de gust. Com també la família, el treball, els projectes i demés. És que és així. I per tant, m'he pres la decisió de Europa Universalis 5. Espero la 1.1, ho intentaré. Si veig que no, potser, i ho dic així, mira, espero un any o dos i a veure com estarà. Em passa el mateix amb el Manor Lords i ho sento moltíssim perquè veig que interessa, però per exemple l'últim Open Beta que van sortir encara no l'han ficat a la branca pública perquè estan provant coses, i clar, i també van dir hem de millorar la comunicació perquè s'entengui millor, però no veus que hi hagi comunicació ni passi res i clar, dius, ostres, però quan ho publicaran? Què estan corregint, què estan fent, no? I quins canvis hi haurà? I clar, a mi això em fatiga molt, per tant el Manor Lords, potser dic això després perquè a mi és un videojoc que m'agrada moltíssim i ho intentaré, però me dic, ostres, espera't 2026, fins i tot 2027 si pot ser, i ja quan un cop estigui acabat amb totes les seves coses el jugues, perquè amb aquesta última versió van canviar tot el tema de les tecnologies, no? Els avenços, d'una forma que té molt bona pinta, la veritat està molt bé, però clar, no està acabat. El comerç han canviat algunes cosetes també, el tema de material, el manteniment dels edificis, que està tot molt bé perquè dona molta riquesa al videojoc, la veritat que cada cop és millor, no? Introduint sobretot coses típics de City Builders, no? Que crec que el videojoc necessitava, encara que a millor li tregui una mica aquest toc realístic que aportava el Manor Lords, no? Però crec que necessitava. Perdoneu, he entrat una mica a la pàgina del Manor Lords perquè he tingut un dubte. I sí que ha sortit, de fet el 19 de desembre va sortir després la beta, la tenim aquí, sortir a principis de desembre i el 19 de desembre va sortir ja per tot el món. Com jo estava quasi a les vacances de Nadal, no vaig veure aquesta informació. És per això també que dic que cada cop em costa més seguir tota la informació que hi ha de tants videojocs, no? I costa moltíssim i aquesta va perdre, o sigui que sí que està per a tothom en oberta i la veritat que no l'he continuat. I veig que ja estan desenvolupant. Per tant, ho sento, m'he equivocat i m'he dit, ves a la pàgina de Manor Lords perquè no tens clar que això sigui veritat. Vinga, fiquem el tràiler també que tenen, que és molt bonic. Una mica per acabar el vídeo. Res, crec que m'he fet una mica lío, però el que volia compartir és això, no? Aquesta fatiga, aquest cansanci de dir, ostres, ara has d'aprendre nou i ara això que era així ho han canviat i aquí hi ha un error que no et permet jugar bé, la teva estratègia que has escollit t'ho està trencant. I això em passa amb l'Europa Universalis, això em passa amb el Manor Lords, això em passa amb Nordland, això em passa amb altres videojocs també que va ser amb el Civilization 7, de fet també passa, no? Que dius, ostres, ara canviaran tot? Quan porto 150 hores l'he après a jugar, m'agrada, ara m'ho canviaré tot. Si heu decidit fer-lo així, continueu fent-lo així, no? Per què canvieu tot? No sé, i és aquesta fatiga, i saber si a vosaltres us passa el mateix i compartiu i debatim o us posem tots d'acord o no hi ha res a debatre, però no dubteu a compartir-ho. I res, amb aquest tràiler del Manor Lords acaba aquest primer vídeo que encara no sé molt bé com diré, però jo crec que sí, parlant de videojocs, no? O parlant de videojocs medievals. Encara que de vegades no hi haurà només que videojocs medievals, potser si hi haurà polèmiques. Però ja veieu el que vull intentar fer, no? Informar-vos de videojocs, veure aquests debats polèmiques que es creen, saber què en penseu vosaltres, compartir la meva opinió, el que jo prefereixo, a poc també obrim una miqueta a la comunitat que s'ha creat entorn al canal Mir de Tost i que continuem sobretot amb això, nou contingut, noves maneres de fer, nous vídeos i gaudir i continuar treballant entorn a aquest canal, entorn als videojocs
estratègia, RPG, City Builders medieval, i que tota l'afició catalana d'aquests videojocs compartim potser a través d'aquest canal totes aquestes coses que van sortint i totes aquestes preguntes que me vaig fent o sensacions que tinc, compartir-les i també saber el que vosaltres penseu i sentiu i tot això. Espero que us hagi agradat, espero que, no sé, aquest nous tipus de vídeos susciti i us aporti coses i també hi hagi més comunicació entre nosaltres. Com dic, ho provaré en 2026 i a veure si després continuem o no. Ja sabeu, si us ha agradat, feu un m'agrada. Si no esteu subscrits al canal, subscriu-vos i doneu-li a la campaneta per rebre les notificacions. Compartiu aquest vídeo d'altres a les vostres xarxes socials per ajudar al canal Mir de Toast a créixer cada dia una miqueta més. Us dic fins aviat. Adeu!